pasado, tío. El tiempo. Allah, qui és que té aquesta tetera? Sí, per allí. Castillot. Jo trobo que més que una tetera pareix una lampra, però no ho sé, no sé què trobar. Va, jo crec que li regalaré la meva padrina que és el seu sant. Va, no la digues així, fes-la un poc neta. ¡Vamos allá! ¡Aparta! ¡Fíjate! ¡Ya me has picado, ¿ves? ¡Hey! ¡Pero es de lo que soy capaz! Si en una noche oscura en el bazar cayese alguna banda sobre ti, mi amo en un pispás les zurrarás tu sobregenio para repartir. ¡Usa mi magia y vencerás por caos! ¡Soy dinamita a punto de explotar! Aviam, som el moneda de l'Ampre. Vos don 3 dirillos, però només 3. Mira, només en teniu 3, demanen l'hora mitges. Bueno, pues... Tot i val, un pou de petroli. Pot de petroli, però algo que molt benefici tot el poble, tio. Bueno. Pues podríem demanar com el nostre poble des d'una altra perspectiva. Vos volia mostrar un fantástico pueblo. Veniu granots que li enviarem 4 detalls. Nis podríem llevar aquest botellerot, posa un pàrquing o tenir un bal a Llorencí, per fi a Llorencí. Un poble en que tots granots mos podem passejar amb llibertat, sense res que molesti. Un poble ideal que no mos podem ni imaginar, que comprar roba aquí sigui real i no hi hem de partir ja per ciutat. Vos queden 2 dirillos. Anau pensant. Tío. Genio. Entre tu i jo, posa'm un parell de cerveses fresquetes, que fa molta calor. Desea concedido. Que no te sobaria. No hauràs de demanar cerveses. No. Has anat a sobaria? Vos queda un dirill. Què mandeu, tio? Jo he demanat un pot de petroli i m'has demanat una birra. Això ho és com un pot de petroli. Va, és bona una birra. A veure, lots, només mos queda un desig, eh? I ha de ser el més important de tots. Sí, i fins ara ets entudat. Sí, és vera. Ja sé. Un bal de Llorencí! No hi haurà un bal de tan genial. It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Yeah. You know the West Coast is back for all you suckers. So put something in there. Put it in there. Yeah. Suck, Snoop. Top dog, bite them all, yeah, I'm burning it up. DPGC, you should be turning it up. CBT, LBC, yeah, we hooking back up. And when they bang this in the club, baby, you got to get up. Cuz homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low life, yo life, boy, we living it up. Taking chances.